ara és el torn del Partit Popular i el diputat Millo té la paraula pel temps que estimi oportú. Gràcies, senyor president. Penso que avui serà un d'aquells dies que excepcionalment hi ha poca discrepància entre els grups parlamentaris d'aquesta cambra, per no dir cap, segurament, no? Això també és positiu de tant en tant que passi. En primer lloc vull agrair la presència avui, com no, de la senyora Montserrat Camps, directora general de Suara Cooperativa, i totes les persones que l'acompanyen en aquesta compareixença. La seva presència avui entre nosaltres aquí al Parlament és positiva per nosaltres. Entenc que per vostès també ho és, però jo parlo en nom dels que estem aquí representant els grups parlamentaris i li puc assegurar que per nosaltres ha estat molt positiu i molt útil escoltar la seva explicació. Li vull agrair precisament això, l'exposició que ha fet, en primer lloc, perquè ha estat molt pedagògica. Jo li asseguro que ha estat molt útil per nosaltres. A mi personalment m'acosta molt, diguéssim, a moments de la meva trajectòria professional en què he viscut molt a prop del cooperativisme, tant des del punt de vista actiu com a treballador i soci, com des del punt de vista docent, també en l'àmbit del cooperativisme. Per tant, és un aspecte de la vida econòmica que conec i que estimo personalment. M'ha agradat molt l'exposició que ha fet com a projecte propi del que vostès viuen com a cooperativistes, de com ho expliquen, aspectes tan importants per mi com això que vostè ha definit com la gestió de la democràcia. Gestionar la democràcia, entenc que la màxima expressió de la democràcia en el treball precisament es viu en l'àmbit cooperatiu, que no és gens fàcil de gestionar, no és gens fàcil. És més difícil que en una empresa mercantil, com vostè les defineix, la resta de les de l'economia normalitzada, com diu el meu company del grup socialista. I especialment, per tant, com posa en valor això, els elements que caracteritzen el cooperativisme. Però també agrair l'exposició que ha fet en relació al context del sector, que per mi això encara és més interessant, no? Perquè vostè ens ha parlat del seu projecte d'una manera molt útil i molt pedagògica, però també ens ha situat molt bé, crec jo, les característiques, la problemàtica específica que viu el sector i la importància que té, l'expectativa de creixement en termes de creació d'ocupació, com a nínxol de mercat, relacionada amb totes les novetats legislatives, etc. Per tant, des d'aquest punt de vista també agrair-li aquesta exposició. Hem també coincidit molt amb aquesta apreciació que fan vostès del valor que té i de la importància que té la cooperació públic-privat. És un element que nosaltres sempre hem defensat i que continuem defensant. Altra cosa és, com se deia fa un moment aquí, si aquesta cooperació públic-privat s'hauria de decantar únicament i exclusivament cap al món de l'economia social o no. Jo aquí penso que no, penso que la cooperació públic-privat ha de ser en l'àmbit general i global, no només en un aspecte o sector de l'economia, però en qualsevol cas, amb caràcter, com dic, general, coincidència absoluta amb el plantejament i agraeixo l'exposició. I vull felicitar-los, a més, per dues qüestions que al meu entendre són molt importants. Una és la capacitat d'anàlisi que tenen quan especifiquen els punts forts i els punts febles del treball que fan i del sector en el que actuen, del servei a les persones, i el que al meu entendre és una gran lucidesa en la visió de futur del que cal fer per guanyar competitivitat, que jo crec que per mi ha estat una mica l'eix central de la intervenció quan parlen del futur, no? Guanyar competitivitat jo crec que és la clau estratègica de qualsevol empresa en aquests moments en el món de l'economia globalitzada, però d'una manera molt especial en aquest àmbit, no? I especialment amb un tipus d'empresa com la que vostè representa, que com vostè mateix ha explicat conviu entre el sector públic i el sector privat i competeix d'alguna manera amb tots dos, no? Tot i que després, evidentment, això té els seus matisos. Però com afronten el tema de la competitivitat en l'àmbit del finançament, les experiències que ens ha explicat, la formació, el caràcter innovador necessari, la creativitat, la formació. Per tant, jo penso que és una lucidesa molt important la que tenen i una garantia d'èxit segur cap al futur, no? Jo voldria, com que totes les lloances ja s'han fet, doncs jo m'hi afegeixo i per tant així seré més curt. Jo voldria fer només dues preguntes, a vostè li sembla convenient contestar-les o dient, una més de caràcter informal i una altra més formal. La més informal, si m'ho permet, vostè ha fet dues frases que jo me les he apuntat que m'han agradat molt. Una ha dit, som emprenedors nats, ho portem a l'ADN, per tant caràcter emprenedor, esperit emprenedor. I després n'ha fet una altra al final, quan parlava de les dificultats i de com conviure entre el públic i el privat i tal, ens ha dit com si tinguéssim certa por d'assumir el paper d'empresaris.
És a dir, que són dues frases que, pronunciades totes dues per vostè, però que d'alguna manera manifesten doncs aquí una certa col·lisió, no? Una certa contradicció. La meva pregunta seria, vostès amb qui consideren que competeixen més, amb el sector públic o amb el sector privat? És a dir, vostè explicava també que d'alguna manera els agradaria ser, com si diguéssim, entre cometes, socis de l'administració, la qual cosa faria pensar que es veuen més a prop d'aquells que gestionen un sector públic amb recursos públics cooperant amb el públic, que no una empresa que vol ser empresa, no només la millor empresa cooperativa, sinó la millor empresa, si pogués ser, del sector. Per tant, estaríem parlant del sector privat, no? És una pregunta informal aquesta, no? Però vull dir, què se senten més, diguéssim, competidors de lo públic, de lo privat, gestors de lo públic perquè subsidiàriament ocupen un espai que lo públic no ho fa o no ho fa bé, i en canvi des de la iniciativa social, privada, social, sense ànim de lucre, es pot gestionar millor? Una mica aquesta és la pregunta més informal, no? I la pregunta més formal, jo els volia dir o demanar és, quan vostè ha dit demanem regles del joc clares, que ho ha dit amb una certa contundència, m'ha semblat entendre, volem regles del joc clares. Exactament això, ens podria explicar una mica més a què es refereix? Perquè s'intueix aquí una certa queixa, no? S'intueix una certa queixa sobre alguna cosa que no està prou clara. Quan un demana alguna cosa es clarifiqui és que no està prou clara, no? A mi m'agradaria saber exactament què es refereix això de que volem regles del joc clares, què caldria per aclarir aquestes regles del joc, qui ha d'aclarir aquestes regles i què podem fer nosaltres des d'aquí, des del Parlament, per ajudar-los amb la clarificació d'aquestes regles, no? Quan ha parlat abans que el que cal és una millor estructuració del sector, una millor legislació que doni instruments per millorar la competitivitat, etc. Crec que això deu anar relacionat amb això, no ho sé. En tot cas, m'agradaria si aquí pogués concretar un pèl més i sobretot aportar llum sobre de quina manera nosaltres, des d'aquí, des del Parlament, els grups parlamentaris, podem ser més útils en aquests objectius que vostès persegueixen i que són tan nobles i lloables. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor diputat.